a vosaltres. Molt bé, doncs, bé, a l'Ignasi, gràcies per la presentació, gràcies també al Carlos així per convidar-me. Bé, doncs, el tema que presento, la mascareta me la baixo una miqueta perquè... Sí, fins i tot, perquè de fet estic a distància, no vacunat, però mantenim la distància així, no? Bé, doncs el tema que se'm va demanar, a vegades no saps ben bé què se't demana, però l'he titulat així d'aquesta manera, Crist i l'ésser humà, la qüestió de fons, no? Que seria per una banda Crist com a tal, i alhora l'ésser humà, fins a quin punt Crist diu quelcom a l'ésser humà, i alhora també si l'ésser humà com a tal té un sentit que s'obri a Jesucrist, és a dir, al final la gran qüestió és la relació entre Crist, per una banda, i alhora l'ésser humà. De fet, és un misteri sempre aquesta relació, és l'acte que en diem de la fe, no? Quan un s'obre a Jesucrist, amb la seva divinitat, però també amb la seva humanitat, i per tant hi ha una qüestió que és interessant, jo sobretot em centraria amb la dimensió antropològica, no? És a dir, que és la qüestió humana, la veritat de l'home, i si Crist té alguna cosa a dir, abans que se'm presentava, no? Si és superflu l'ésser humà, o sigui, cadascú de nosaltres, i també pensem en el món contemporani, és a dir, que la societat d'avui, l'home d'avui, que també ens preocupa a nosaltres com a els que vivim amb tanta gent, no? Els nostres conciutadans. Per aquesta seria la qüestió almenys plantejada d'aquesta manera, no sé, Carlos, si era Sí, era al revés. Alhora he posat aquesta imatge. Aquesta imatge és una pintura que en diem d'un ecce homo. No sé si recordeu el moment en què Pilat presenta Jesús davant de la turba, i ho fa convençut de la seva innocència, de la seva bondat, podríem dir, de la seva gran humanitat, en aquest sentit. O sigui, Pilat penso que pensa això respecte a Jesús, l'ha castigat, intenta que la gent es desdigui de la pena de mort. I llavors, davant de la turba, dels jueus també, pronuncia aquelles paraules, ecce homo. És interessant perquè diu, aquí està l'home, què fem ara? Vull dir, el deixem ja està prou castigat, o el condemnem, no? Llavors, aquesta paraula és una paraula política de Pilat, però pot ser més profunda. Heus aquí l'home, heus aquí és d'una gran humanitat, és algú que té quelcom que dir a l'home, no? Ell és la veritat més profunda sobre el ser humà. Seria una interpretació nostra com que va més enllà, diríem, d'aquestes paraules de Pilat. És interessant al respecte perquè trobem un home que ha patit. En aquest sentit, és interessant perquè la humanitat, quan parlem del ser humà, no és només el que fa coses bones o el que és una persona honesta en la vida o ètica o que té consciència o principis, sinó és la persona que també sap patir també amb sentit o amb significat. És a dir, també fa referència a la humanitat, no només el que jo faig o la sortida de mi cap al món, les meves accions, sinó també la capacitat de patir el mal que hi ha en el món i amb profunditat o amb veritat o amb un sentit, amb una certa llum. És a dir, que aquesta imatge de Jesús que Pilat presenta amb la seva humanitat davant de la gent. Bé, doncs aquesta seria, per això, aquesta imatge centra el que seria aquesta xerrada que comencem. Llavors, així, volia començar també amb aquestes paraules que són extretes del Concili Vaticà II. Sabeu, és un gran concili del segle passat, és un esdeveniment important
aquell papa que va ser Joan Pau II en el seu moment, quan parlava del Vaticà II, deia quelcom interessant, deia que era la gran resposta de l'Església, del cristianisme, davant de tota la modernitat, de la qüestió moderna i dels problemes moderns. Per tant, és un concili que té gent molt intel·ligent, grans caps, grans pensadors, i és com la resposta davant dels reptes de la modernitat. Aquí sortien la relació de la fe amb la ciència, o de la fe amb tantes religions, amb el judaïsme, o de la fe amb els problemes moderns, o amb la filosofia que havia començat al Renaixement i que havia capgirat d'alguna manera el sentit del pensament. I Joan Pau II, que hi va participar, ell va ser secretari d'una de les comissions del Concili Vaticà II, la Gaudium et Spes, va viure en primera persona aquest esdeveniment i li donava molta importància. Aquestes paraules són extretes de la Constitució Gaudium et Spes, el número 22, i són molt significatives i molt estimades pel papa Joan Pau II, que les va repetir moltes vegades, les estimava, era com la seva forma de pensar. I ell comenta, en realitat, és interessant, en realitat, si anem al fons, el misteri de l'home, que és el misteri, la persona humana, el ser humà, s'aclareix només, veritablement, en el misteri del verb encarnat. És a dir, són paraules profundes, al final, no només si mirem a Jesucrist, la seva vida, la seva existència, la seva revelació, la seva veritat, la seva persona, com afronta la vida, realment podem donar llum i no ombra sobre què som, qui som cadascú de nosaltres, que és el ser humà, és a dir, el misteri de l'home. En sentit contrari, quan ens allunyem de la veritat de Crist, llavors, al final, també el papa Joan Pau II ho havia dit, l'home es torna contra l'home, és a dir, que és l'efecte contrari. De tal manera que fins i tot el papa comenta que Crist no només revela les veritats de la fe o el gran amor de Déu cap a la humanitat o l'existència de Déu, sinó que també revela el misteri de l'home al propi home. És a dir, que també en Crist, no només hi ha una qüestió de fe, una qüestió divina, una qüestió de veritats de fe, sinó també hi ha una revelació sobre qui som cadascú de nosaltres. Jo voldria en aquests moments una mica connectar amb el ser humà, no? Si diguéssim quina podria ser com la fibra més important del ser humà o aquella dimensió tan important, d'alguna manera inesborrable en el ser humà, penso que té molta importància la idea del desig, també el que presentava abans, ho comentava, com som un cor que desitja. I penso que qualsevol ser humà en aquest món té aquest desig. El desig és una dimensió fonamental del ser humà. En aquest sentit, Nietzsche, que justament és un autor que no és creient, sinó que és ateu, doncs, definint el ser humà, té aquesta frase que a mi sempre també m'ha captivat, perquè en poques paraules em sembla que el defineix. El ser humano es una flecha de anhelo, es decir, somos como de flecha hacia un objetivo, ¿no? hacia algo, hacia una realidad conocida, desconocida, más grande, más pequeña, pero somos una flecha de anhelo i sempre el cor humà, jo crec que és una experiència de tothom, doncs té una inquietud, té com una insatisfacció, té un dinamisme i un anhel, diríem, envers fora de si mateix. I penso que aquesta realitat és profunda i crec que tothom la podem compartir. La idea de Nietzsche és llunyana, de fet ja és un presocràtic a la història de la filosofia, Heràclit, que parla que el ser humà és com un arquer que tira la fletxa, que apunta cap a una finalitat, cap a una meta, cap a alguna realitat que el sobrepassa. Aquesta idea, després també Aristòtil la reprèn, no? La idea del ser humà vist d'aquesta manera, és a dir, com un arquer, no? Algú que desitja. No sé, crec que seria com un punt de trobada, com una primera imatge del ser humà,
que és molt interessant veure en la vida de Crist, no? Com ell també és una persona que com a tal anhela profundament. Sempre que a l'Evangeli trobem com Jesús parla de la set, que és molt recurrent a l'Evangeli, tota la idea de l'aigua. Ara recordeu potser passatges, atenció, perquè quan Jesús parla de la set, és aquesta set també és... Ell tenia set, ell doncs fa referència a aquesta dimensió profunda del ser humà, jo diria inesborrable. És a dir, és com un tatuatge en el cos humà, aquesta capacitat que tenim de desitjar. Quan Jesús parla de la set, de fet, a la creu, quan arriben els darrers moments de la seva existència, també fa un crit d'aquests, a veure, físic, vull dir, d'un torturat que es queda sense sang i sense aigua a la boca, i per tant, que escolta'm, que necessita aigua, no? Però alhora més profunda és el cor de Crist que desitja. Què desitja? Escolta'm, desitja, no ho sé, vull dir, jo qui soc per dir que desitja, però desitja el Pare, desitja la trobada amb el Pare, desitja realitzar la missió que ara ho estic inventant, que el Pare li havia encomanat, o desitja els homes, no? Desitja, cuidado, això és profund, desitja la humanitat, desitja cada criatura, desitja un cosmos renovat. Ara ja m'estic fent com càbales, però en aquesta set de Jesús, que és molt recurrent a l'Evangeli, doncs podem veure darrere aquesta dimensió profunda, jo diria antropològica, misteriosa, de la criatura humana, que és el desig. Penso, Nietzsche és un ateu, però jo crec que és quelcom que podem convertir creients, agnòstics, dubitosos, ateus, és a dir, que és una realitat per mi molt identificativa del ser humà. Havia aquell pensador també alemán, Ludwig Feuerbach, un altre també interessant, que deia: toda la creación desea, hasta el ruiseñor que canta por la mañana ama la luz y los colores de la mañana, y por tanto desea y canta la satisfacción del deseo vull dir, d'un ruiseñor, no? de la calidesa del dia o de la llum del sol o de la bellesa de la natura. Per tant, canta és una expressió del seu desig. I per tant, diu Feuerbach, és molt interessant que fins i tot, però los ruiseñores, ¿no? También desean o aman, dice él, más profundamente. Bé, són referències. La realitat humana del desig. Però ara, si nosaltres anéssim al temps d'avui, la nostra societat interessantíssima, de la qual hem de ser, som, com dir-ho, som habitants o som conciutadans i vivim amb els peus posats a la terra, i el meu col·lega, la meva col·lega, el meu nuvi, la meva núvia, el que sigui, doncs estem en aquest món. La societat actual dona tota la impressió que es mou entre, per una banda, l'apatia, atenció. L'apatia seria el defecte del desig, és a dir, la manca del desig, que encara que hi és, però a vegades trobem moltes persones que viuen en una situació de falta de perspectives, o sense gaires ideals, o sense uns grans plantejaments, és a dir, que viuen les coses petites de cada dia, la rutina, amb una certa apatia que fins i tot pot arribar a l'avorriment, fins i tot una espècie d'existència avorrida o grisa. No sé vosaltres, però em sembla que tothom, fins jo mateix, a vegades, escolti, vostè ja és com una màquina aquí, ja no desitjo, t'imagines? Jo com a mossèn, vaig fent, soc una mica de funcionari, la parròquia més o menys funciona, però no tinc grans desig. Això ens pot passar, penso, a tots. Ja no diguem la desesperació fins a certes persones que ja és que no volen desitjar. Em deia ahir una persona per WhatsApp, em deia: he hagut de treure de la banyera un cosí meu que s'estava traient la vida i suïcidant. És molt fort, però és una persona que ja no vol desitjar, i per tant va en contra de la seva existència, es vol treure la vida perquè és que no vol desitjar. Per què? Per la duresa d'una existència plena a vegades de contradiccions o de mals o de patiments. Per tant, desitja viure, desitja la felicitat, però la vida no li respon en aquest desig profund o infinit que té en el seu cor, i per tant decideix deixar de desitjar. S'entén? És una mica complexa, però s'entén d'alguna manera que en el fons hi ha un desig,
El que passa que el mundo no le responde, diríem, no? Per les seves circumstàncies, aquell desig silenciós o amagat que té en el seu interior. És profund el ser humà, moltes vegades, les seves reaccions. L'apatia seria com un extrem. L'altre seria l'addicció, que seria l'estat d'un excés de desig. Penso que tots som testimonis, no? Avui en dia el problema de posar tot el cor, tot el teu desig en coses que realment no són grans, no? I no poden satisfer el nostre anhel d'infinit. I apareixen les addiccions, Avui en dia és quelcom molt brutal, jo que sóc testimoni també de problemes de moltes persones i de consciència ahir mateix a la nit, és a dir, l'addicció al sexe, a la pornografia, a la cocaïna, vull dir, a l'alcohol, als jocs, vull dir, realment són problemes de la gent adulta, però també de la gent, de la joventut, en aquest sentit. O sigui que fixeu-vos que jo crec que actualment ens movem entre l'apatia. Algun autor comentava respecte a l'apatia voy viviendo y semiviviendo. La paraula em sembla semiviviendo, és a dir, sense gaires històries, que no em compliquin la vida, en surts al cor no gaires, sinó, escolta'm, al meu petit món i visc com puc. És un plantejament vital que d'una certa grisor, i doncs que denota un avorriment. I alhora també el problema com el desequilibri, que seria l'altre extrem, l'excés de desig, posat en coses que no són capaces de satisfer el desig del nostre cor. Aquí estem, jo crec que els éssers humans, jo mateix, vull dir que tots estem entre el defecte, deia Aristòtil allò, Carlos deia allò de in medio virtus, la virtut està, escolta, potser encertar l'objectiu, la realitat o la finalitat i tal, i posar el cor en allò autèntic que val la pena. I aquí hi ha tot un joc existencial, que és el propi del cor, dels afectes, en què hi ha la llibertat, en la qual tots som en aquest joc. Bé, suposo que les preguntes seran al final. Respecte a la nostra societat, jo aquí poso uns interrogants oberts també a la comitiva, diguem, a la sala o als oients, que seria què importa en la societat, com connecto amb la humanitat avui en dia i amb la mateixa humanitat moltes vegades. Llavors aquí posem uns interrogants més aviat de cara a l'ambient que trobem en la societat o per la pròpia experiència que tenim. I la pregunta és una societat d'interrogants? I aquí connectaria amb la conferència que us va fer el Joan Cabó, que va ser ara fa un mes aproximadament, i ell jo crec que es detecta que hi ha una tensió baixa respecte a la veritat i per tant no som en una època abans a vegades de grans inquietuds o de grans qüestionaments existencials ni de grans preguntes. Recordo ara aquell filòsof alemany, Martin Heidegger, que deia però és molt important preguntar-se, l'interrogar-se, perquè quan un s'interroga doncs s'obre als enigmes, als problemes i a les veritats més profundes del món, però cal abans, si un no s'interroga, llavors no hi ha resposta possible perquè no hi ha pregunta. I doncs ell mateix deia que per arribar a una bona resposta cal també fer-se bones preguntes i plantejar bones preguntes. Però jo crec que avui en dia em dóna la impressió, hi ha de tot, imagina que diguéssim, la Carla és un cor inquiet, és una agustia, ella, vull dir, i que es fa preguntar, m'enteneu? Però, atenció, vull dir, no som gaire especulatius, ni intel·lectuals, ni filosòfics de grans preguntes. És una societat de desig? Jo penso que, ara torno, i jo mateix em vull tornar a el que deia abans. Jo penso que aquí hi ha un tatuatge corporal, cordial, mental, que tots portem, que és el desig. I penso que sí que podem dir que som en una societat de desig. El gran tema és complicado, es el Quijote, Miguel de Cervantes, que decía, sí,
però esto es el laberinto de los deseos. Y dice, bueno, escolti, però bueno, com ens en sortim? Perquè de deseos hasta puedo llegar a desear la mujer del prójimo. Vull dir que el tema es complexa, ¿no? Y el mismo Quijote decía, uy, el laberinto de los deseos, per on me'n surto? O sigui que, com a tal, tampoc és fàcil fer una radiografia del cor humà i dels desitjos que ens caracteritzen. I finalment, és societat de respostes? Jo penso que no gaire, no interessen les respostes. Més aviat hi ha un cert antidogmatisme, és a dir, què dius? Calma. És a dir, los grandes sistemes de idees clares i distintes, tancats, i que dona la impressió com una al·lèrgia en la gent que els imposes, esta és la verdad. I atenció, perquè el cristianisme té un problema en aquest sentit, perquè està convençut que Crist, no ho perdem de vista, és la verdad, però és el que jo us deia, és molt interessant, no solo la verdad de Dios, o la verdad de la existencia de Dios, o la verdad del misterio bondadoso y amoroso de Dios personal, sinó la veritat també del ser humà i del sentit de la història. Però penso que la gent avui en dia és al·lèrgica a les respostes, perquè estem en l'època, Joan Cabó, el conferenciant, de la postveritat. Alguna veritat, una veritat fragmentada, no ho sabem, si podem arribar a la veritat. Sobretot, no me la imposis, que les coses no són tan clares com tu dius. Per tant, tranquil, relaxa't, i no em vinguis amb veritats marmòrees, monolítiques i contundents, que nosaltres ho som, és que esto és així. I l'home d'avui, que és relativista, que és escèptic, que relaciona amb la veritat amb un cert prejudici, i així, mirant-s'ho de lluny, doncs té dificultats. Per tant, entre aquestes preguntes, jo diria, societat d'interrogants, no gaire, societat de respostes, jo diria no gaire, llavors, escolti, què fem, no? Perquè si no hi ha interrogants i hi ha respostes, és un problema, no? Però estem al mig. Hay deseo, y el gran tema es, deseo, ¿de dónde vienes? Pregunta. Deseo, ¿a dónde vas? Respuesta. Pasa que el ser humà vive como en el mar agitado de los deseos y no va al origen, no va al destino, porque hay una crisis de origen i crisis de destino, no? Sinó que estan allà, al mig, diríem, de l'existència, entre els desitjos que a vegades el porten a la glòria, al triomf i a l'èxit, i també desitjos que en ocasió el porten a la mort, el porten a la desesperació i al fracàs. Però no hi ha sentit de l'origen i tampoc sentit del destí. I aquella imatge també de Nietzsche en què apareix un volatinero que està fent equilibri sobre la corda amb la seva pèrtiga. És aquesta idea de l'existència, que és complicada, és un equilibri, és delicada, entre dues torres, la torre de l'origen i la torre del destí. Però ell està al mig, no veu tan clar, no ha arribat al destí, i l'origen és difícil i és misteriós, però està allà al mig de l'existència fent equilibris, i al darrere li surt un petit diable rabiós que intenta desequilibrar-lo, no? És a dir, no té sentit, cau al terra, no mantinguis l'equilibri, no visquis la vida, sinó que, doncs, deixa-ho estar, aquesta tensió envers el sentit de l'existència. També en aquest sentit potser això pot ajudar. Bé, ara faig aquí, ara intentaria fer com radiografia, una mica com de filosofia, diríem, de contingut, sabent que no em puc allargar gaire, que també és important, però no és gaire llarg, vull dir, hi ha 2 diapos més i s'acaba, No, perquè sabeu aquells tios que porten PowerPoints, i dius, escolti, està bé, tio, estem atossigats, no? S'acaba, hi ha 2 més i ja està, o sigui que no es pensin fins a les 12 de la nit, no. Llavors aquí hi ha com una radiografia del desig, que jo penso que ens pot ajudar amb una estructura quaternària per tal d'intentar fer una radiografia del cor humà i també d'aquests desitjos fonamentals.
És molt important, això una mica la filosofia ho fa, intenta anar com a l'essencial, sinó a reduir allò que és fonamental. Em refereixo a aquells desitjos que formen part de la naturalesa humana, que són naturals, que estan inscrits en el cor humà i que són com línies fonamentals del moviment del nostre cor. Llavors, aquí, per una banda, hi ha un primer desig, que és el desig de les coses sensibles, és elemental. El ser humà normalment desitja quelcom, és a dir, on hi ha alguna realitat. I les primeres realitats les que ens apareixen a la vista i al sentit són les realitats sensibles com a tals. A mi m'agrada, enmig de l'estiu, doncs, posar-m'hi al mar i banyar-me al mar perquè la sensació és magnífica. Són les coses sensibles, és el mar. Per què? Perquè, escolta'm, el mar és salat i és refrescant i m'encanta el que sigui. Per tant, aquí hi hauria un primer desig, que seria el de les coses sensibles, els instints fins i tot més biològics i més naturals, i el que són els desitjos i les tendències de caire sensible. Aquí hi hauria com un gran món. O sigui, desitjo, aquesta llum, que maca, vull dir, la lluna m'atreu perquè, quina llum tan transparent, tan pura. Qualsevol realitat així sensible atreu la nostra curiositat, el nostre desig. Hi hauria també, fixeu-vos que aquest és un desig que fa referència a realitats que són inferiors a nosaltres mateixos com a persones. Són les coses sensibles. Després apareixen dos desitjos que fan referència a la realitat que són iguals a nosaltres mateixos, que és l'altra persona, l'altre home. També l'altre em provoca, doncs, una atracció, diríem. Una simpatia, per dir l'atracció, vull dir, potser és massa fort, no és massa eròtic, però m'enteneu? És a dir, una simpatia, un afecte, normalment, perquè és un com jo, que comparteix la naturalesa humana com jo i, per tant, sempre hi ha una tendència a la comunicació, a dir una paraula. És un ser humà com jo, és a dir, em puc comunicar amb ell. Aquest seria el segon desig, que seria el desig desig de l'altre. I aquí entrarien totes les formes d'amor que es van desenvolupant des de la més simple, que seria l'afecte. A vegades una persona que veus, ostres, està patint, no? Doncs et surt un sentiment natural de compassió. Ara penso en Jesucrist, impressionant aquest afecte en Jesucrist, la compassió és fins al perdó del pecat. M'enteneu? Cuidado, perquè aquí es poden veure coses darrere cristològiques. El que és la compassió, l'amistat també que sorgeix quan hi ha un cert tracte, o el matrimoni, que seria ja l'amor de compromís entre un home i una dona. Però en general fem referència, o sigui, a l'altre no em deixa indiferent, encara que hi hagi molta indiferència en el món. I en el metro ja ningú, quan se't posa davant una persona, ja no tens com la curiositat, sense passar-se, però un ser humà com jo. No, sinó que aquí ja l'apatia és absoluta. Y tothom, a més, con el otro ser humano, que és la pantalla, que està ja més enllà de la realitat, que és virtual. Però sempre l'altre em provoca, una inclinació, potser atracció, és massa fort, no? Atracció humana, però sí que una inclinació. Però després hi ha un altre desig que fa referència, clar, l'altre, i jo mateix. Aquest seria el que anomenaríem desig d'un mateix. Hi ha en nosaltres com una profunda nostàlgia de nosaltres mateixos. Ens desitgem. Aquest és un aspecte molt important de la nostra vida, és a dir, el meu desig, quin és el ser més pròxim en el desig? Jo mateix, que sóc un misteri per mi mateix, però ens desitgem, ens busquem. Jo penso que aquesta és una inquietud que tenia molt Sant Agustí, una inquietud interior, una nostàlgia d'un mateix, però qui sóc? I què faig en aquest món? I com he de viure? I és el destí de la meva vida. És un misteri i un interrogant constant sobre nosaltres mateixos. Qualsevol persona, m'enteneu? Perquè és la pròpia persona, el desig,
és el ser que està més a prop, però alhora també el més misteriós, que qui sóc jo? Perdoneu, és molt fàcil de dir, i llavors l'Ignasi, escolta, però què és l'Ignasi? No, Ric, sí, el que sap una mica de filosofia, això no és l'Ignasi. Qui sóc jo? O sigui que és una pregunta que està molt profunda i és un desig que a vegades oblidem. Perdone. No, una duda. Pero desearte a ti mismo, o sea, desear tu bienestar está bien, pero desearte a ti no es un poco de caer en el ego. O sea, si yo me deseo... Muy bueno. Esto ahora ya entrará toda la discusión. Está muy bien. Porque puedo desear mi bienestar muy bien, pero no puedo desearme. Perdone, ¿cómo se llama? Juan Diego. ¿Cómo? Juan. Juan, todos estos deseos se pueden pervertir. Pero esto no nos ha de llevar a negar una realidad buena y fundamental, que es ese afecto hacia uno mismo, esta búsqueda de uno mismo, quién soy, ¿no? En este tipo. Entonces, claro que puede degenerar en un egoísmo narcisista, pero San Agustín se buscaba y gracias a buscarse encontró a Dios. No es ninguna broma, ¿eh? Yo pienso desde la antropología que puedo un poco estudiar que el deseo básico y fundamental es este. Tan perdido hoy en día, cuánta falta de autoestima, cuánta gente que no se quiere, que vive su propia existencia traumáticamente. Pienso que este es el deseo fundamental o básico que hay en nosotros. La experiencia de Agustín, que Carlos me dijo que sería uno de los personajes grandes, es encontrar un Dios buscándose a sí mismo. Y le llegó a llamar más íntimo que mi propia intimidad. O sea que Agustín busca la belleza no fuera, que se puede llegar a Dios con la belleza exterior, sino que otra belleza buscando su pureza, buscando su inocencia que había perdido tantas veces, por un deseo de las cosas sensibles, adictivo y completamente desfasado. Él hablaba de un Dios más íntimo que mi propia intimidad. Por lo tanto, yo creo que es un gran reto no olvidar nunca. Tengo un texto de Hermann Hesse, autor existencialista y ateo, pero me importa un bledo porque a mí me interesa contactar con el hombre contemporáneo de todos los tiempos, y que tiene un texto precioso que si cas el llegiré, en que dice el hombre busca incansablemente encontrarse a sí mismo, ¿no? Yo creo que es bellísimo, ¿no? ¿Quién soy yo? Que al final es quién me ha creado, ¿qué hago yo en este mundo? Bé, sería el amor de... Y por cierto, el amor sui, dice Jesús, ama al prójimo como a ti mismo. Se le escapa a Jesús, es que si no nos amamos, ¿cómo puedo amarle a usted si no amo a la persona más próxima a mí mismo, que soy yo mismo? I moltes vegades el problema de no saber estimar és que no hi ha un malestar interior en nosaltres i per tant que ens surt cap enfora. Doncs este maltrato del otro, porque no nos tratamos bien. Y había también, ahora ya me enrollo, que es el cura de Ars cuando confesaba a la gente que venían torturados y angustiados por su pecado, les decía, tened compasión de vuestras propias almas. Potser és el millor consell. O sea, no se trate tan duramente. Tranquilo. Usted es alguien que ha pecado, y gravemente, però és alguien. O sigui, no sigui dur. I finalment, hi hauria, per tant, aquest seria realitats inferiors a nosaltres mateixos, les realitats semblants a nosaltres mateixos, que seria l'altre que té com nosaltres i nosaltres mateixos, que som un gran misteri per nosaltres, i finalment les realitats superiores a nosaltres mismos. El ser humà anhela el infinito. Anhela quelcom més gran que el mateix, la raó del món i de mi mateix. Ja sé que tinc la meva ment i la meva raó, però no m'és suficient per donar explicació de tot el món i de tantes coses. Busca la raó en mayúscula, diríem, lo absoluto i no lo relativo, el sentit ple de la pròpia existència que no acaba en ti, ni en mi, ni en això, sinó que sempre busquem un sentit més gran. Deia un pensador que es Pascal, el hombre se supera a sí mismo infinitamente. Estamos siempre buscando más, la verdad, la belleza. Oh, esto es bello, sí, pero ¿y cuál será la belleza más bella? La belleza en sí, ¿no?
el bien. Oh, he fet una acció bona, però què és el bé? Qui és bo de veritat? De fet, aquella vegada que un jove ric se li va acostar al Senyor, se li va acostar dient, jo veig en tu bondat, i li diu, maestro bueno. I Jesús, amb una gran saviesa, li diu, jo? Pero si de bueno solo es Dios. És a dir, la bondat. ¿Dónde está la bondad? ¿Dónde está el infinito que busquem de forma irrestricta, sin parar? Per tant, el cor humà està obert a l'infinit. Què hace el sentimiento religioso? Què fan les religions naturals de totes les èpoques? O la ment o la filosofia que arriba a un creador? Justament donar nom en aquest infinit. I aquest nom no és la veritat en majúscula o que mai copsem, o el bé, que no sabem quin és el bé, però anem fent bé i cada vegada major, i potser el bé està en l'horitzó, les accions bones, sinó que és una persona, és un ser personal, que és la suma bondat i l'amor més pur, que és Déu. Per tant, en la mateixa línia d'aquest desig de l'infinit, el creient o el religiós, clar, hi ha moltes formes també de religions, però d'alguna manera identifiquen i nomenen aquest infinit com algú concret, que és la divinitat, que és Déu. Nosaltres, per exemple, el Déu Pare, i després ens revela que és Trinitari, Fill i Esperit Sant, 3 persones i un sol Déu. Però seria el mateix desig, però aquí poso uns punts suspensius, vol dir que hi ha gent que arriba i gent que no hi arriba. Aquí hi ha un punt, bueno, m'enteneu, no? Aquí hi ha un punt misteriós. Hi ha gent que identifica i nomena l'infinit, és algú, i d'altres que es queden. Llavors, en aquest sentit, acabo aquesta radiografia, jo crec quaternària, sobre el desig, amb aquesta petita referència a Sant Agustí. Sant Agustí té una idea molt maca, que diu, el desig dels desitjos és el desig natural de Déu. Ell diu, ho diu d'aquesta manera, natural, perquè està inscrit en el... Perquè si ens ha donat l'origen, ha sembrat en el nostre cor l'anhel per trobar-lo amb ell i per retornar amb ell. D'ell venim i a ell tornem. Aquesta és la idea agustiniana. Per tant, Agustí diria, quin és el desig que mou la nostra vida, la nostra existència quotidiana? El desig natural de Déu. En la mentalitat d'Agustí, tots els altres desitjos cavalquen sobre aquest desig fonamental. Uns porten a l'altre, com les cireres que tu arrossegues i que totes estan encadenades. El desig de les coses sensibles porta el desig de l'altre, de la persona, amb una forma superior de l'amor, i el desig de l'altre, o el desig del teu espòs o de la teva esposa, porta el desig de Déu. En Agustín, que se había prostituido con todo tipo de personas, arriba a dir, el que desea la carne sensible de la prostituta, en el fondo, está deseando al Dios soberano, al Dios infinito, al Dios bello. Equivocadamente, pervertidamente, però qualsevol desig és signe del desig dels desitjos, que és el desig natural de Déu. És la seva experiència. Això és molt interessant. Agustí va ser sincer amb ell mateix. I fet el desig maligne, el desig del pecat, ell el recupera i l'utilitza per obrir-se al deseo inocente de lo verdadero. És molt interessant, El problema es no desear. El problema es no desear, i no deseamos. Jo, sacerdot, desitjo. I quan vaig a missa, ara em fico, suposo que aquí hi ha de tot, creients, desitjo. Què passa llavors? Que la missa és una rutina, és quelcom superflu. I quan rezo perquè toca, això els catòlics hem de resar, però hi poso el cor, no desitjo. Llavors no té sentit, és fals, etc. Molt bé. I finalment, el problema de l'ateisme. El veieu, el problema de l'ateisme. L'ateisme, amb Feuerbach, amb Nietzsche, a l'època contemporània, què fa?
és la negació absoluta del desig. Què fa l'ateisme? Diu, el hombre se mueve entre dos grandes deseos, dos polos infinitos. El polo infinito de mi propio misterio, el propio yo, que és insondable i mai arribarem, Hesse, per exemple, que us deia, i el polo infinito que està per sobre de nosaltres mateixos, que és la verdad, la belleza, el bien, però nega aquest desig de Déu. Per tant, afirma aquest desig, afirma també el desig d'un mateix com a pol infinit, afirma el desig també de l'altre, afirma el desig d'infinit, però en canvi no dona nom a l'infinit. I per tant, es queda, o sigui, corba aquest desig, diríem, de Déu envers un mateix i també el deixa obert perquè Nietzsche és un apassionado de la verdad y del pensamiento. Y busca el amor por todas partes, hasta cuando estaba loco, en uns carrers de Viena, surt ell corrents amb un afecte embogit i veu que un cavall es fereix pels carrers de Viena i surt corrents i es posa a plorar i a abraçar aquell cavall amb estima, perquè buscava el amor verdadero. El que passa que en aquell moment ell ja estava en un estat de bogeria, perquè hi entra en la bogeria, i l'han de rescatar de la bogeria a través d'unes postals que reben amics Nietzsche i veuen que diuen tonteries, i el van agafar, i el van a recuperar i a portar a un sanatori. Però ell desitjava l'amor. I aquesta seria l'entesa de per què, on se situa avui potser l'ateisme més teòric, no? o el més profund, no? o el rerefons de l'ateisme contemporani. Potser hi ha d'altres que ni se pregunten ni responen, o que viven pues, entre les coses doncs, com poden. No? Molt bé, i acabo. La figura humana de Jesús el presenta com a gran anhelant. Jo no sé si anéssim a l'Evangeli, com desitjava el Senyor l'Evangeli, seria interessantíssim. És puro deseo, no? En aquest sentit, podríem dir, així com Jesús va recórrer els camins de Palestina, va recórrer també els camins d'aquells desitjos fonamentals i naturals que abans vèiem. El desig de coses sensibles, el desig de si mateix, el hijo. El desig de l'altre, era una cosa constant en Jesús, i també el desig del seu pare, no? Claro, de l'infinito, però per suposat, no? Perquè ell, però alhora també del seu pare. En aquest sentit poso aquí les grans instàncies antropològiques, veure com en Jesús es donen, i es donen d'una forma, doncs, des de la fe dient plena, però que hi ha constància de com les va viure amb gran intensitat, diríem, d'una forma potser no tan, tan confessional, jo diria, ell és el veritable home i la plenitud de la divinitat, de la humanitat, potser no ho dic aquí, però sí com intensament. La seva consciència de persona, el hijo, el padre, constantment, ell és fonamental la seva relació personal amb el pare, els instints que tenia Jesús, comedor i bebedor, le decían. Le encantava. D'on treu les imatges de les paràboles? Del mundo sensible, dels pardals i de les flors i dels lliris del camp. És a dir, era un gran sensible, Jesús. I la seva situació, i quan institueix el sagrament de l'Eucaristia, pren com a signe comida i bebida, perquè me gusta comer i beber, i és molt important als éssers humans, i estava sempre entaulat amb la gent, menjant i bevent. És a dir, és un gran instintivo, Jesús. Alhora també el cor, no cal que em parli del cor del Senyor, perquè és, almenys, encara que un no sigui creient, es pot aproximar al cor de Jesús a través de l'Evangeli. La seva llibertat també, en parlaríem. Quina és la llibertat que va tenir Jesús? Això surt al text. Una llibertat avui surt a l'Evangeli, o serà llibre, és la llibertat, no? I el Senyor parla de la llibertat dels fills. El fill viu entregat al Pare. Per tant, la llibertat de Jesús és una llibertat entregada, viu en l'entrega, viu en la donació de si, que abans deia també el que em presentava. I nosaltres concebim la llibertat, la meva llibertat, el meu talent, la meva potència, i que la vaig entregant a fascicles. Ara faig això, ara faig aquest compromís, ara vinc a la DELE. Ara ja estic content, la consciència està tranquil·la perquè he ajudat a fer bocates
al Raval. I no és això la llibertat de Crist, és una llibertat que viu entregada. Per això parla de la llibertat dels fills, i el fill viu entregat als germans i viu disponible sempre al pare. Per tant, no és una llibertat que jo domino i controlo, sinó que viu oberta donant-se als altres. Eso sí, també hi ha que descansar, Vull dir, perquè me entrego tanto que al final... No, però la llibertat és disponibilitat constant a l'altre, etc. Però ara no estic aquí fent meditacions. La consciència de Jesús a la passió es veu fidel als seus propis principis. La gran consciència de Jesús, no? L'insulten, es fiquen amb ell, se'n burlen, i l'home digno. Ara estic fent una aproximació humana a la figura de Jesús digno, complint i fidel a la veritat. Això és la consciència. I alhora també la seva saviesa infinita, que mai pararíem de les seves paraules i discursos i del que diu, misteriós, profundíssim, riquíssim. I alhora també hi ha 3 grans sentiments en Jesús que penso que també són 3 sentiments que recorren qualsevol ser humà. I amb ell em sembla que també es donen molt patents. Nosaltres, si us fixeu, no sé si descobreixo alguna cosa, però hi ha com 3 grans sentiments que fan referència al futur, al present i al passat. El cor està en el centre i el cor viu el present, es projecta el futur i després també té nostàlgia del passat. Llavors, en el fons, el ser humà té nostàlgia de si mateix, voldria ser realment qui soc. És un sentiment de nostàlgia profundíssim. Tornem a Agustí, que no sempre tenim. Quiero ser realment allò que soc. Aquest sentiment Jesús el tenia moltíssim quan es trobava amb la gent. És tant de bo brillés en tu o emergís en tu aquella veritat que tu ets en el més fons del teu cor. Aquest era Jesús. És profundíssim això, Tant de bo fossis tu mateix. He pecat, però tu pots tornar als teus orígens. Aquesta nostàlgia en Jesús era una constant, Alhora també un gran pudor és el present, el gran respecte que tenia Jesús davant de qualsevol persona. Un pudor davant de les persones, un sentiment de respecte. Un ser humà, Això és a l'Evangeli, és una constant amb ell, No trepitja, com fem nosaltres, que no fem cas. I Jesús es veu en els seus tractes personals amb la gent que estava davant del misteri d'una persona, un gran pudor en el sentit, també pudor físic, amb les dones, però també pudor espiritual. I finalment, un gran somniador. El somni és el desig d'un món més just, d'una vida humana més perfecta, d'una santedat a la qual tots estem cridats, de benaurats aquells que està parlant del futur, d'un regne del cel que vindrà i que ja la llavor està posada en el present. Per tant, és un gran somniador. I és bonic les persones que animen. Tu, i s'interessen. Què fas tu? Què estudies tu? Ostres! Molt bé, S'entén, que es preocupen del futur dels altres. És un gran sentiment. Estem parlant dels sentiments més nobles del ser humà. I jo sempre dic que Jesús era un gran anhelant en aquest sentit. Aquests 3 grans sentiments, futur, present i passat, en Jesús es donaven, no vull ser confessional, jo us diria de forma plena, però dic que molt intensament, o almenys aproximeu-vos a l'Evangeli amb aquesta mirada humana i us adonareu que Jesús vivia amb gran autenticitat aquests sentiments. En aquest sentit voldria dir 2 coses finals. Nosaltres que som apòstols o almenys estem en contacte amb la gent. Hi ha una cosa personal a nosaltres de la vida espiritual. Ara faig d'espiritual. A vegades tractem a Jesucrist en la seva divinitat com a ser superior, poderós, però és bo també tractar-lo en la nostra oració en la seva humanitat. És a dir, no oblidar tots aquests aspectes que ell té, perquè la seva humanitat està ressuscitada, i per tant, que es relaciona amb nosaltres a través d'aquesta humanitat. I per tant, no només és Jesús, l'inefable,
sinó que també és l'home com nosaltres. I saber veure en la nostra pregària aquesta veritat de Jesús ajuda molt i transforma la pròpia humanitat. Això, Santa Teresa de Jesús ho deia, tratar la humanitat santíssima de Cristo. I si poguéssim a la gent d'avui en dia, amb la nostra humanitat, i quan els hi acostem a l'Evangeli, revelar-los i fer-los veure no només la divinitat de Jesús i que existe i tal, sinó la seva humanitat, crec que faríem un gran servei a la humanitat. Crec. Si entréssim per la figura humana de Jesús. De fet, als apòstols jo preguntaria, quan van conèixer Jesús, els hi atreu els seus miracles, diríem, i signes divins? Suposo que tenien ja notícia que alguna n'havia feta de grossa. I tots els humans som així, busquem lo sobrenatural, que ha fet, no? Però jo crec que també seria la seva humanitat potent, que també atrauria. Veuen en ell una veritat humana profunda i se senten també humanament atrets per aquesta figura humana de Jesús. Bé, i acabo. Ho he dit la veritat, Era l'última. És un text de Søren Kierkegaard. Kierkegaard és un filòsof danès, és un existencialista, un gran creyent, se las tiene con la iglesia oficial danesa, com tantes vegades passa que se sent decebut de la jerarquia luterana, perquè és un protestant danès d'aquell temps, un home profund, un home autèntic, i que intenta viure un cristianisme evangèlic. Ell deia, no m'interessa la cristiandad. Cuando decía la cristiandad, él parlava de esos, los oficiales del reino, esos, los jerarcas que a veces jo mateix estem despistats, i que anem d'autoritat. I en canvi deia, m'interessa el cristianismo evangélico, intentar vivir aquello que vivió y reveló Jesucristo. I este texto és al final d'una obra seva que és molt coneguda, Temor i tremolor, que ell parla de la fe d'Abraham, la raó, la fe, Abraham, el sacrifici del seu fill Isaac, fa tota una hermenèutica d'aquest text de la Bíblia, el sacrifici d'Abraham, que és misteriós, allò, quan Déu li demana el sacrifici del seu propi fill. Llavors aquest texto, si os parece, con esto lo leo y lo acabamos, y lo leo con un poco de anhelo y de sentimiento, lo intentaré, ¿no? Sí, porque él dice que Abraham es el gran creyente, ¿no? Dice, él no es un héroe trágico, aquel que me pides, sacrificar a mi hijo, sí, porque tú lo has dicho, yo lo haré, es el héroe griego, ¿no? Su destino, y lo da todo de sí mismo, sino dice, es el gran creyente, ¿no? Dice Kierkegaard, precioso, el caballero de la fe, el caballero de la fe. Y él dice, lo siguiente, Kierkegaard, al final de la obra, tiene este texto que es impresionante, la fe es la más alta pasión del hombre, fijaros, el gran anhelo que conecta con el nombre del infinito que es Dios. Claro, es lo máximo. Muchos hay posiblemente en cada generación que nunca consiguen alcanzarla, la fe. Pero no hay nadie que la rebase, ni tú ni yo, porque es tan grande. Muy bonito, humilde, Kierkegaard. Yo tengo fe. ¿Usted qué está diciendo? Esto es demasiado grande. Es lo máximo. Llegar a alcanzar al infinito, creer en él y darle un nombre personal. Usted, calma, no vaya de chulo. Si son muchos en nuestra época los que no la descubren, es algo sobre lo que no quiero pronunciarme. No quiero decir nada. No es el tema. Pero incluso aquel que no llega a la fe ofrece la vida a sobradas tareas, y si las emprende con amor, su existencia no será en vano, aunque nunca se pueda parangonar con aquellas que se elevaron hacia lo más alto y lo alcanzaron. Es precioso este texto, me sale enseguida una gratitud, soy creyente, no tengo ningún merecimiento, pero quizás he alcanzado lo más alto, ¿no? Y solo puedo quedar gracias, ¿no?
però potser la connexió que puc tenir amb l'home d'avui, i seria com el resum una mica de la xerrada, seria almenys, si deseas, nos podemos entender. Porque tú con tu deseo me ayudarás a vivir mi fe, porque la fe es la más alta pasión del hombre. Y quizás viendo tu deseo me recordarás siempre que no me puedo convertir en un burócrata, en un funcionario, no me puedo anquilosar en la fe, sino que siempre debo creer deseando i desear creer más, no? D'alguna manera així. Bé, això era la xerrada, m'he anat per no sé on, a més ja ho saben vostès que sí, però almenys no us he llegit cap text, no? Que amb això també està bé.